I què vas a fer quan acabes robòtica? Menjar-me el món. Això vol dir que te n'aniràs lluny? Així de lluny. Pot parecer poca cosa, però els 30 milions d'euros que hem destinat a obra social en els últims anys estan creant millors condicions de vida i oportunitats perquè els nostres joves vulguen i puguen quedar-se. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. El ISAUD patrocina este informativo. Mazón les compromete a que el nou Survey de Radioterapia funcionará ya a día a principios de estío. Villalonga Cui, la segunda fila de salud de la SAFOR. principis d'estiu. I és la data i el compromís de la Generalitat per a que l'Hospital de Gandia puga prestar el servei de tractament de radioteràpia a la ciutat, fent ja innecessari el desplaçament dels pacients oncològics a València. Així ho confirma el president de la Generalitat, Carlos Mazón, en la seva última visita a Gandia, quan explicava que en aquests moments està en fase de calibrat el nou accelerador lineal de l'Hospital Francesc de Borja, que farà possible aquesta atenció mèdica. Desde principios de este verano, por fin, los pacientes oncológicos de radioterapia no tendrán que desplazarse hasta Valencia, lo cual eh, era una falta de equidad de tratamiento sanitario eh, inaceptable desde mi punto de vista, y podrán recibir el tratamiento de radioterapia, Dios quiera que cuantos menos mejor, pero cuando lo necesiten lo tendrán con la equidad territorial de la sanidad pública que se merecen. Y a principios de este verano ya estarán en los aceleradores lineales para tratamiento de radioterapia. que és una prioritat, almenys en nostra manera de veure eh, les coses. Per cert, el president Mazón també es pronunciava sobre l'espai sociosanitari de Ros de Corella i afirmava que hi ha un cronograma i que ara mateix s'està procedint a la instal·lació dels departaments de salut mental i addiccions per a que al mes de juny es pugui començar ja l'atenció primària. Avui han començat les obres de la carretera que unís les poblacions d'Almoines i Beirreguar. Amb una subvenció de la Diputació de València es compleix amb una reivindicació històrica. Una vegada acabades les obres, la carretera comptarà amb 6 metres de calçada, 3 per sentit, a més d'un nou carril bici i una rotonda en l'encreuament entre la carretera de Rafalcofer, que es realitzarà en l'últim tram de les obres. De moment sí que es podrà accedir a la queria de la Contesa i Rafael Cofer, pel que fa a l'alumnat de l'Institut Joan Fuster de Bellreguard, el transport escolar continuarà realitzant les mateixes parades d'autobús, però sí s'haurà de modificar l'itinerari. Villalonga acull la segona fira de salut de la Safor, un esdeveniment que organitza el Departament de Salut de Gandia amb l'objectiu de visibilitzar i reconèixer a totes les entitats i associacions comarcals que treballen per la salut de la societat. El Departament de Salut de Gandia treballa per enfortir els programes de salut comunitària i les relacions amb totes les entitats que treballen per a millorar el benestar de la societat. La millor mostra d'això és l'èxit que va tindre la primera fira de salut de la Safor l'any passat a Vallreguard i que estem segurs que també ho serà aquest any així a Sia Villalonga, consolidant d'aquesta manera aquest event com un espai de trobada on compartir experiències i maneres de fer salut des de l'àmbit comunitari. En guany esperen acollir a més de 600 persones i superar així la xifra de participació que va obtindre la primera edició de la Fira de la Salut de la Safor, celebrada a Beirreguard. El objetivo de la feria es poner en valor eh, las actividades que se hacen de salud comunitaria desde otros sitios que no son los centros de salud, ¿no? como nosotros colgamos las batas y, y visibilizamos que se hace fuera de, de los centros de salud. ¿no? Entonces, con esos, con esos, eso en el, en el horizonte, contamos este año con una mesa de experiencias comunitarias en los centros educativos, en la que tres centros, dos centros educativos nos van a contar cómo son permeables las actividades que se hacen desde un centro educativo con la comunidad, ¿no? Como el pueblo. entra y sale de la escuela, l'escola la escuela sale y entra en el pueblo. La Fira de la Salut està oberta a tota mena de públic. Divendres de vesprada s'oferiran tallers, taules redones i activitats lúdiques i culturals. El matí del dissabte se centrarà en el foment de l'exercici físic i la relació social amb la trobada de tots els grups del programa Caminar, procedents de 18 localitats de la Safor i de la Vall d'Albaida. Agraïm que ens hagin concedit organitzar aquest event, perquè pensem que això li donarà un impuls al projecte i acabarà de convèncer a la resta de la població de que és imprescindible recolzar o donar suport a aquesta iniciativa de la regidoria de salut. Per a Villalonga va ser molt important perquè creiem que ha fet molta falta per al tema de la salut. Tenir un poble en el qual eh, la salut es buena és tener un pueblo saludable. Gandia es convertirá de Madi Mecres y el Dichaus en el de la qualitat turística en la Comunidad Valenciana al acollir el primer fórum de Destí Sictet, bajo el título Un Pas Cap a la sostenibilitat, en el Hotel RH Bairena en Spa la responsable de turisme, Balbina Sendra, ha abordat la redimensió d'esta trobada, que no sols aposta per l'excel·lència i la qualitat, sinó que suma ara els paràmetres de la sostenibilitat. Per cert, Sendra ha mostrat la seva satisfacció per les bones dades d'ocupació i afluència a la platja durant este pont festiu. De fet, s'ha superat el 90% d'ocupació i hem pogut veure 12 hotels al 100%. El club de futbol gandia continua amb totes les opcions obertes per a jugar la promoció d'ascens en la Lliga de la Tercera Rep. L'equip de Sergio Campos es va imposar el passat cap de setmana al Patacona per un gol a zero. Jordi César va ser l'autor del gol de la victòria, una jugada a valor parat assajada prèviament i que acaba en gol encara que sembla que la primera intenció del defensa blanquiblau només era posar el valor a l'interior de l'àrea. En qualsevol cas, el més destacat torna a ser la solidesa defensiva de l'equip a casa. Son ja quatre partits consecutius amb la porteria a zero al Guillermo Laue. El Gandia, després d'esta jornada, continua en sisena posició, empatat a 39 punts amb el Llevant i l'Util. Tot està encara per resoldre en les sis jornades que resten fins al final de la temporada. pot pareixer poca cosa, però els 30 milions d'euros que hem destinat a obra social en els últims anys estan fent dels nostres pobles un lloc on els joves volen quedar-se i els majors se senten acompanyats. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.